ja has sentit ta mare. Llit elàstic! Ens tornem a trucar! Els superherois són il·legals. Volem lluitar contra els dolents! Ajibajibaja! Això defineix qui sóc. Això no vol dir que... Què? Ho he sentit dir a la tele. És un magnat i m'ha vingut a veure. Vol parlar de coses d'herois. Ajudi'm a fer tornar els superherois a l'actualitat. Necessitem l'Elastigirl! Adéu, rei. Ja vigilo els nens, no pateixis. No, escolta, que no es fa així, pare. Volen que ho fem així. No ho sé fer d'aquesta manera. Per què hem de canviar les mates? Tranquil, les mates, pare, són, no mates, són mates! El país dels dormilegues, els dormilegues dormen. Les parpelles els pesen tant que sempre se'ls... Tanquen! Si no t'haguessis cuidat també de tot, no ho hauria pogut fer. Jo me n'he de sortir perquè ella se'n pugui sortir. I nosaltres ens en puguem sortir! Ja ho he entès, bo. Però què? Això fa por! Però ja no li puc donar més canetes! Ah! Molta por! Papa, no es mossega! Què? Si es fa bé educar els fills, és un acte heroi. Si es fa bé...